Perché non fruttare una via, Sí, el vino. Bon dia a tots i a totes. 15 anys pues, són molts anys. La veritat és que després de molt córrer i després de caminar molt per tota la província de València durant 15 anys, pujar i la baixar a la muntanya de Calicanto, de Xiva, 11.000 metres. Així està l'alcalde Borrell possible amb ell, Fernando Montero, gràcies per vindre, que aglutina 5 ajuntaments. Les inscripcions, 2 de les inscripcions són gratuïtes, entre 4 i 10 euros de cada carrera, les quals són carreres molt assequibles econòmicament parlant. N'hi ha dos. Os dic que hasta... En primer lugar, quería agradecer en nombre de GESER a la Diputación de Valencia y en especial al diputado Miguel Bailats por la oportunidad que nos han brindado al confiar con nosotros para llevar a cabo la organización del Circuito de Carreras Populares de Valencia. I que això sigui un event més en les distintes programacions esportives que fa la Diputació en col·laboració amb els ajuntaments, ja que és la nostra obligació i la nostra vocació. Tenemos novedades, entran 2 carreras nuevas, recuperamos alguna que teníamos como la de Canals, que ya no estaba y que se incorpora de nuevo. La verdad es que son 15 ediciones que yo creo que de alguna manera reafirman el buen funcionamiento del circuito de carreras, que ha sido, bueno, pues el circuito decano, es el circuito decano de España, que muchísimos circuitos de comarcas, de ciudades, de provincias, de comunidades lo han copiado. Y yo creo que eso significa que las cosas se han hecho bien en estos 15 años, ¿no? Tenemos este año además la oportunidad de relanzarlo a través de un espacio en Canal Nou de los domingos por la mañana, en 15 minutos, que nos van a dedicar pues, para poder contar de alguna manera todo lo que ha pasado y lo que pasa en el circuito de carreras populares, con entrevistas a los corredores, a los participantes, a los organizadores de las 12 pruebas. Y bueno, de alguna manera yo creo que eso va a reforzar el hecho de poder verse en Canal Nou, a que la gente participe aún más. Además, este año hemos aligerado algo el circuito con pruebas más fáciles, más accesibles, para que la gente se pueda animar y pueda elegir entre las carreras que hay, las menos pesadas, para poder superarse y poder atraer a más gente al circuito de carreras populares. Perquè jo crec que el paper que està fent la Diputació en les mitges maratons o les carreres populars són molt importants. Haver centralitzat totes les carreres, donar-li aquesta publicitat, com bé deia el president de la Federació, que estiguin copiant-nos per ahir, dona la sensació de que estem pel camí que teníem que anar. Jo crec que és una bona mesura per a l'esport. Crec que és una bona mesura que el diumenge acudisca tot el món a poder disfrutar de Montcada, a més coincidint amb el món de la pilota, que també amb el trofeu encaixa, i jo crec que a més és una realitat social dins del poble, i per sobretot és molt important el treball que la Diputació està fent els alcaldes. Jo en doble versió, com a diputat i com a alcalde, molt content, i se reafirma la voluntat de recolzar els ajuntaments i recolzar els esports populars i sobretot els esports que vertebren la nostra província.